Hola, bona tarda. Abans de res, agrair a Llums i Taquígrafs que hagi triat Sabadell per presentar finalment aquest Atlas de la Corrupció. Nosaltres ens hem colat en aquest acte, no? Com a projecte sabadellent, com a Diners i Favors, que té un nom una mica de culebrot. Podeu imaginar-vos el que us trobareu. És un projecte local que es van presentar dimarts, és una web que ja l'ha pogut consultar i també és una exposició que en aquest moment és només una primera pedra. El que nosaltres volem és anar ampliant tot aquest treball de recopilació, perquè en realitat el que estem fent no és descobrir res, el que estem fent és donar un espai endreçat, oferir a la gent doncs, una manera de trobar les coses, una manera d'entendre què vol dir el cas Mercuri, què vol dir Canal Sina, què volen dir altres casos que aniran sortint, perquè hi ha moltíssima informació, però realment on trobes l'explicació de què ha passat, com ha passat, quan ha passat, qui està implicat. Per tant, doncs, el que hem fet és veure una mica de la gent que ja hi havia treballat, de la grandíssima feina de la plataforma Sabadell Lliure de Corrupció, la feina que havíem fet des de l'Entesa per Sabadell, la feina que fa la pròpia Crida, la LLAC, l'Associació d'Advocats, i amb tota aquesta feina intentar doncs, que sigui una cosa entenedora i que es pugui posar blanc sobre negre la corrupció. Nosaltres el que hem intentat també és que fos una cosa atractiva, que hi hagués un treball important de disseny, que no fossin pàgines i pàgines perquè una pàgina web doncs, pensem que també havia de tenir una part gràfica molt important, i en aquest sentit doncs, estem contents d'aquest treball tècnic que pensem que ens ha sortit. Aquesta ciutat, com sabeu, ha patit moltíssim de corrupció, ha patit excepcionalment, no perquè sigui l'únic lloc on hi ha hagut corrupció, ni molt menys, sinó perquè el cas Mercuri, vull dir, en altres llocs potser tampoc no arribem a saber què ha passat, no? Però el cas Mercuri que va esclatar ara aviat farà 4 anys, el dia 27 de novembre, amb aquest que nosaltres li hem dit... m'he perdut ara, la punta de l'iceberg, no? La punta de l'iceberg per nosaltres és només quan comencem a comprovar que moltes coses que sabíem, que imaginàvem, que molta gent comentava, doncs comencem a veure que sí, que hi ha una investigació dels Mossos, que hi ha una investigació judicial i que hi ha coses que no només és el que comenta la gent, sinó que hi ha proves, us comença a fer una instrucció amb proves de que tot això, doncs, o una part d'això, o fins i tot més del que podíem imaginar, doncs és una realitat. Amb aquesta punta d'iceberg nosaltres pensem que és començar a estirar del fil, no? Començar a intentar superar una etapa que per aquesta ciutat doncs, ha estat dura, una ciutat que ha estat durant molt de temps adormida, una ciutat que ha estat segrestada per aquestes polítiques clientelars de Manuel Bustos, però que volem superar una mica la idea de que és Manuel Bustos. L'estil Bustos no és només Manuel Bustos, l'estil Bustos és l'estil del PSC de Sabadell. No podem pensar que quan Bustos desapareix de l'escena política desapareix la corrupció i desapareixen els seus efectes. Tot el contrari, en aquest moment no només tenim el cas Mercuri, també tenim a la web el cas de Canal Sina, que va iniciar una denúncia d'Entesa i que en aquest moment porta també més de 2 anys d'investigació, en què un dels imputats és l'actual portaveu del PSC de Sabadell. Per tant, doncs, la corrupció no és el passat, la corrupció també és el present, i el que hem d'intentar és que no sigui el futur. Nosaltres el que volem és, amb aquesta web també, intentar que la gent perdi la por, que la gent expliqui coses, que ens ajudi també a anar descobrint, a anar estirant del fil, perquè fins que la ciutat, fins que no fem tota aquesta estirada de fil i no aconseguim saber què ha passat i prendre una mica consciència d'aquesta realitat, no sortirem d'aquest dol que estem d'alguna manera des d'aquests últims anys, i no serem una ciutat lliure, que no recuperarem la nostra identitat sabadellenca. Per tant, el que pensem és que hem de fer Virgili i Sever, que hem de fer que molta més gent doncs, pugui anar explicant coses, que surtin a la llum més elements del cas Mercuri, més elements de Canal Sina, però segurament moltes altres coses que potser estem començant a mirar què ha passat amb les concessions en aquesta ciutat, no? Com s'han adjudicat els serveis públics,
Què ha passat també amb l'agència de col·locació, quantes persones han estat doncs, enxufades a diferents llocs, no a l'Ajuntament de Sabadell, però també en altres llocs on tenia accés Manuel Bustos, a l'àrea metropolitana, Consell Comarcal, Consorci de Residus. Tot això és una feina que hem d'anar fent col·lectivament per anar deixant enrere aquesta fase, però no deixar-la enrere oblidant-la, sinó que hi hagi gent que hagi d'assumir les seves responsabilitats i que ens fem una altra vegada forts com a ciutat. És el que us volia explicar, us convido a visitar a la web, la punta d'iceberg i també tota la xarxa que hem intentat dibuixar i que és només una part de la xarxa de diners i favors que anirem completant. Gràcies.